El Palau de la Generalitat ha acollit la signatura del Pacte Autonòmic per la Salut Mental entre les Conselleries d'Igualtat i Polítiques Inclusives i de Sanitat Universal i Salut Pública per aconseguir una atenció integral social i sanitària per a les persones que pateixen aquest tipus de malalties. El cap del Consell, Ximo Puig, ha presidit la firma d'aquest acord, que han signat la vicepresidenta Mònica Oltra i la consellera Carmen Montón. El president ha destacat el treball del seu govern en la reparació de drets amb l'objectiu de millorar l'atenció sanitària a totes les persones. La vicepresidenta Mònica Oltra ha assenyalat la importància del treball conjunt i coordinat per a millorar el grau de benestar en la població. Impulsarem objectius encaminats a millorar el grau de benestar en la població, reforçant accions preventives, millorant l'autoajuda, i presentant un suport integral, social i sanitari a les persones que pateixen problemes de salut mental. El Consell, per tant, a partir de la signatura d'aquest acord, es compromet a potenciar programes i accions destinades a etapes d'especial rellevància vital, com són la infància, l'adolescència i les persones majors. El disseny d'aquest projecte es treballarà de manera conjunta amb la participació dels agents afectats. A més a més, es comptarà amb els professionals, les organitzacions més representatives, els grups polítics, les empreses i el tercer sector. Com a resultat, el Consell pretén que les persones amb malalties mentals visquen amb dignitat i tinguen més oportunitats que milloren la seva qualitat de vida.